Avui hem preparat una compota de pera a l'escola. Llavors el primer que hem fet és preparar la classe, tenir-la ben preparadeta perquè tot estigués llest per començar. Els nens a l'entrar renten les mans, venen a demanar els ingredients, llavors quan ja tenen tots els ingredients agafen la pera, l'han de tallar, tot un repte perquè hi ha nens que és la primera vegada que tallen una pera. Estava nerviosa perquè tenia por de que no sortís molt bé la compota i estava alegre perquè ho estàvem fent el millor possible per tots. La pera l'han de col·locar en un bol, tallada a trossets, li han de treure el cor, després han de tirar una cinquena part de sucre i posar un trosset de branqueta de canyella. La fiquem al microones, es fica al microones 5 minuts, l'hem ficat al microones 5 minuts i després hem comprovat si estava suficientment toveta, si no, tornem un minutet més. Quan surt del microones se li treu la branqueta de canella, hem tret la branqueta i l'hem passat per la batedora. I ja està feta la compota. I es pot treure molt de profit treballant cuina a l'escola, perquè es fan in situ el que és passar, s'hi posen davant de la situació. Llavors el següent pas és provem la nostra compota. L'ideal és deixar que es refredi, ficar-la a la nevera, que estigui fresqueta. Però si no, també la provem provar, unes torradetes o, quan hi ha nens que són més reticents a provar-la directament, una miqueta de iogurt i un didet de compota. I al que li agradi la canyella, una miqueta de pols de canyella. I ala, bon profit, a menjar! He sentit molta alegria, és com si fos una xef. Va ser un èxit perquè fins i tot hi havia nens que mai havien tastat la pera o que les peres els hi costaven molt. És bona pel cos, perquè té vitamines, perquè és saludable i dona més força a la gent.